Hola, com va? Mira, surto aquí al voluntariat a fer papers. I quan fa que et dediques a fer de voluntària per la llengua? Molt poquet. Aquesta és la segona vegada, però el programa el conec molt bé, perquè pensa que fa 25 anys que treballo al Consorci. 25 anys, déu-n'hi-do. Deus haver vist de tot. De tot, de tot. I recordo perfectament com vam començar. En el moment en què Catalunya va trobar-se que havia superat la dictadura i que es trobava en una etapa democràtica, la situació de la llengua catalana tenia una situació realment molt precària. Havia estat foragitada de les escoles, de la retolació de tot el paisatge urbà, dels mitjans de comunicació, de tots els actes administratius. Era desapareguda. Només convivia feliçment a casa i era presa de manera natural, però era fora de l'esfera pública. Aleshores va organitzar una política lingüística explícita i molt volguda, que es proposava dues coses. L'una és tornar a fer present el català al país, i l'altra és que aquesta llengua fos també una llengua apresa i que la població en el seu conjunt la pogués dominar. Amb aquest panorama dels anys 80, al cap de poc, ara fa 25 anys, va decidir que, així com teníem un sistema escolar o estàvem estrenant un sistema escolar que s'ha demostrat que és d'èxit, necessitàvem també un sistema d'aprenentatge per a la població adulta i es va constituir el Consorci. Els professors venien, bé, no ho sé, havien fet uns cursos, normalment apreníem el català, anàvem a cursos, jo, concretament en el meu cas jo havia anat al SIC a fer català, i allà doncs, hi havia un ambient de persones que en sabien, havien fet tots els nivells, i aleshores ja et deien, mira, fan uns cursos de català a la parròquia de tal lloc, vols venir-hi? I dius, bé, doncs sí, doncs el faig, i així, d'una manera de voluntariat total. Aleshores, de mica en mica, doncs, es van anar fent més cursos, i quan es veia que hi havia el Consorci, tot aquest col·lectiu de persones que ja estaven fent cursos, que durant aquests anys, dels principis dels 80 fins al 89, s'hi van anar integrant ja filòlegs i mestres, gent més jove, llavors van continuar tot amb aquest col·lectiu. A l'inici dels curs, normalment nosaltres tot era manual. Anotàvem les dades bàsiques dels alumnes en una llibreta on cada full era un curs. Llavors, a les primeres matrícules hi havia moltes cues que donaven la volta a l'illa de les cases, i després doncs, anàvem fent el procediment amb l'ajut de tot l'equip. Ens ajudaven i feien doncs, uns informació, les altres proves de nivell, més informació i finalment la inscripció. Ens vam inventar la dinamització perquè no existia. Tots veníem del professorat i d'altres sectors que no tocàvem el que era com estendre l'ús social del català. Aleshores, era una idea nova, una cosa que s'havia d'inventar i que la vam inventar sobre la marxa. Aquest és un dels llocs on va començar a funcionar el centre. Sí, des d'un primer moment l'Ajuntament ens va cedir diversos espais i aquí concretament al primer pis teníem un despatxet petit on hi havia la delegació de l'Eixample, dues aules on fèiem cursos i reunions, i la seva implicació, la de l'Ajuntament, des d'un primer moment va ser clau. Vam començar a treballar en dues línies, una dins mateix de l'Ajuntament per millorar el seu coneixement de la llengua i l'altra per difondre la llengua a la ciutadania. L'Ajuntament, per altra banda, ens va demanar a la direcció del centre que fóssim un servei de proximitat, per tant, la descentralització a tots els districtes i barris de la ciutat. També ens va demanar que tinguéssim la màxima flexibilitat i capacitat d'adaptació a la realitat lingüística. I això volia dir capacitat també d'innovar i posar en marxa nous programes i nous serveis. I finalment també ens demanava la màxima rendibilitat possible i que treballéssim amb indicadors i sistemes d'avaluació de tota l'activitat que duíem a terme. Per Barcelona, disposar d'eina com el Consorci de Normalització Lingüística i el centre de Barcelona és una qüestió cabdal, no? Perquè Barcelona, diguem-ne, de poder acollir molta gent doncs, que no ha tingut la sort de fer el sistema educatiu bàsic diguem-ne, en català, i per tant li hem de donar una resposta a aquest neguit per aprendre el català, i per altra part també hem de poder acollir tota aquella gent nouvinguda que lògicament es concentra a la capital. No? Per tant, em sembla que aquest és un instrument que ajuda a cohesionar socialment i culturalment i també lingüísticament molts ciutadans de Barcelona i els dona oportunitats que d'altra banda no tindrien. No?
per un altre costat, Barcelona vol fer, vol exercir aquest rol de capital, no? I fer exercir aquest rol de capital vol dir que la llengua i la cultura ha d'estar ben arrelada a la ciutat. A les delegacions ens dediquem a aplicar els projectes, les campanyes, els programes que es dissenyen al centre de Barcelona o a Consorci. Llavors el que fem és adaptar això al nostre territori. Al nostre territori i dins del territori els barris en concret, perquè clar, per exemple, Sant Martí és un territori immens i cada barri és diferent i té una història i un funcionament que a vegades no s'assembla. Llavors, per aplicar-ho, comptem amb els agents del districte, els tècnics d'ensenyament, de comunicació, de comerç, que ens ajuden a anar posant el fil a l'agulla. I en tot aquest temps, quines coses s'han fet perquè creixi l'ús del català? Ui, doncs de tot i molt. Mira, coincidint amb els Jocs Olímpics de Barcelona, vam treballar molt amb les entitats esportives. Després va fer una campanya molt bonica amb els mercats municipals. També des de sempre hem treballat amb entitats i empreses oferint serveis i recursos lingüístics. I hem col·laborat també en festivals, fires, programes de televisió. També hem organitzat cursos específics per col·lectius. Entre tots, ja ho veus, hem fet moltíssima feina. El Centre de Normalització Lingüística de Barcelona, per la seva dimensió, per la seva estructura i pel fet de ser el centre de la capital catalana, ha tingut la sort de poder ser motor de molts dels processos que s'han dut a terme al Consorci. Recordo els inicis, ja a l'administració local, quan es va dur a terme la campanya per la policia local, amb els cursos Parlar és la clau, que se'n van fer moltíssims, i més tard l'elaboració del llibre d'estil. També recordo la campanya als mercats municipals com una campanya global. També la gestió lingüística a les empreses, un moment important de posada en marxa d'una forma de treballar amb l'índex pla molt planificada. I fins i tot, més tard, les jornades Llengua i Ciutat van permetre fer una reflexió de totes les actuacions de normalització lingüística, com les havíem de dur a terme i com es podien fer. Els punts forts d'aquesta col·laboració amb el Consorci serien que des de l'inici ens han ajudat a assolir el grau d'autonomia lingüística, que en un primer moment, probablement des de ja fa 13 anys d'aquest inici de relació, no era el més adient. Ara mateix ja hem assolit aquest grau i no només l'hem assolit, sinó que estem encaminats cap a un perfeccionament continu d'aquesta competència lingüística dintre de la pròpia organització i també de cara en fora, gràcies sobretot a les eines digitals i els recursos que el Consorci també ens ha facilitat i ens ha mostrat per poder continuar aquest camí. El Servei d'Assessorament Lingüístic ha anat evolucionant molt al llarg d'aquests 25 anys. Al principi, doncs, corregíem textos a mà, revisàvem faxos, teníem consultes per telèfon i ara, sobretot, treballem bàsicament en línia. Des de la creació de l'Optimo, doncs, que l'enfocament del servei ha canviat bastant, perquè ara és el mateix usuari que resol els dubtes tot sol i, per tant, és molt més autònom en matèria lingüística. Des de l'Ajuntament el que hem volgut és aprofitar l'experiència que ha tingut i el treball i l'esforç que ha fet el Consorci de Normalització Lingüística per incidir en l'aprenentatge de la llengua catalana a les primeres onades migratòries, als anys 80, perquè les noves onades migratòries també tinguessin aquesta possibilitat de coneixement de la llengua. Això també ha coincidit amb la voluntat de l'Ajuntament d'oferir un servei integral d'acollida on l'aprenentatge de la llengua és clau, el coneixement del país, l'aprenentatge de la llengua, costums, etc. I per tant hem volgut incorporar aquest treball, aquest esforç, aquesta experiència del Consorci de Normalització Lingüística en el gran servei d'acollida que és el SAIER, que té l'Ajuntament de Barcelona. El Centre d'Acolliment Lingüístic ha estat un referent pel que fa a l'acolliment lingüístic i a la cohesió social a la ciutat. I ho ha estat per diversos motius, des d'una matrícula continuada durant tot l'any, l'inici setmanal de cursos i una manera de treballar, una consolidació de la manera de treballar els continguts en els nivells bàsics, continguts i l'entorn. El centre també s'ha preocupat per facilitar entorns on es pugui utilitzar el català.
Per exemple, els clubs de lectura, en col·laboració amb les biblioteques, són uns espais que fomenten la lectura, faciliten la interacció i la participació de l'alumnat en les activitats de la ciutat. Ensenyar llengua a adults ha estat una tasca molt enriquidora, tant personal com professionalment, perquè m'ha brindat l'oportunitat de gaudir de la diversitat cultural de l'alumnat. És una satisfacció saber que amb el teu granet de sorra has contribuït a l'aprenentatge de la nostra llengua i a la cohesió social del nostre país. El tipus de persones que s'acosten al centre ha canviat al llarg d'aquests 25 anys? Sí, els alumnes que venen avui al centre són molt diferents dels de fa 25 anys, com la societat mateix, que no ha parat de canviar. Avui venen d'arreu del món i busquen fer-se un futur a Catalunya, per això veuen que el català els és útil per sentir-se bé aquí i per fer-hi arrels. La tipologia dels cursos a distància és diversa. Hi ha des dels alumnes que s'apunten a cursos a distància per tema d'horaris laborals, familiars, que no els permeten anar a un curs presencial, i també hi ha alumnes que tinguin alguna dificultat que no els permeti assistir o desplaçar-se fins a una aula, i per tant els cursos a distància obren una miqueta els cursos de català a tothom. En aquest moment jo estic treballant a Nou Barris, allà tenim principalment dones procedents de l'Amèrica Llatina, dones de diferents edats, des de 18 anys fins als 70 anys, molt motivades per aprendre català, tenen una gran voluntat per integrar-se a Catalunya, per poder sortir al carrer, anar comprant al metge, fer un català, i sobretot també per ajudar els seus fills i els seus nets. Però, per altra banda, en altres barris també he treballat amb alumnes procedents d'Europa, principalment, i també d'Àfrica, amb altres motivacions, també d'integrar-se a Catalunya, però potser amb altres motivacions, perquè volen estudiar a la universitat o per altres motivacions. El fet que tinguem alumnes tan diversos a la ciutat de Barcelona, segons el barri, ens enriqueix molt els professors perquè ens adaptem contínuament a cada un dels col·lectius, i les activitats que fem tant dins de l'aula com fora de l'aula són molt diferents. El que més m'ha agradat a mi ha sigut el mètode d'aprenentatge que fan servir aquí al centre, que és molt didàctic perquè en cada classe participem tots i cadascú de nosaltres, ja sigui llegint un text, conjuguem verbs, fent activitat del llibre o simplement xerrant de coses quotidianes i anècdotes. També els professors, que sempre estan disposats a resoldre els nostres dubtes. La renovació dels materials s'ha pogut fer gràcies a l'expertesa, al treball col·laboratiu i al rigor del professorat del centre. Per això hem pogut crear materials que han incorporat l'enfocament per tasques i el coneixement de l'entorn. També s'ha fet enfocat a sectors professionals, com per exemple la restauració o l'atenció al públic. Ai, mira aquesta botiga. Està des de la campanya que promou el joc en català. Fixa't la capsa vermella. I tu, jugues en català? I quines altres campanyes es fan? Doncs en aquests moments, a part de treballar amb entitats i empreses com sempre, la dinamització continua sent important i hem començat la campanya que promou el còmic en català. Com pots veure, no ens falten feina i projectes per extendre l'ús de la llengua a tothom. També són molt importants les xarxes socials i els mitjans de comunicació perquè se'n facin ressò i arribi a tothom, que la gent sàpiga el que fem, com ara la campanya de voluntariat per la llengua. Quan tu presentes un voluntari, un aprenent, ells es coneixen, connecten, aprenen, s'enriqueixen mútuament i ho fan a través de la llengua i de la cultura catalana i també de la cultura d'una altra part del món. I això suposa un intercanvi personal per ells immens i per nosaltres una satisfacció d'haver fet la feina ben feta. Els reptes del centre són molts, però bàsicament es resumeixen en quatre. Primer, fer arribar el català a tothom. Això vol dir per nouvinguts que encara no han après la llengua, o per catalans castellanoparlants o catalans catalanoparlants que la volen millorar. Després, també, treure el català de l'aula i, per tant, millorar-ne el seu ús oral parlat, això sigui amb campanyes de dinamització, això sigui amb més activitats, o fer-lo present en les noves tecnologies. Després, saber gestionar el multilingüisme en una ciutat que té molts residents estrangers d'Europa, de fora d'Europa, que hi viuen i que hi treballen. I, finalment, continuar treballant i col·laborant amb institucions barcelonines i també entitats de la ciutat.
el repte de futur del Consorci del Centre de Normalització de Barcelona encara més és continuar fent que la població immigrada en un sentit molt ampli, és a dir, la població estrangera que tenim a Catalunya, que ha decidit instal·lar-se a Catalunya i que ha decidit instal·lar-se a viure i a treballar a Barcelona, formi part també del conjunt de persones que dominen la llengua, de manera que tinguin la doble oportunitat d'utilitzar la llengua que vulguin, la catalana o la castellana o l'àrab o qualsevol de les altres 600 llengües o 300 llengües que tenim a Catalunya. Però que aquest repte de futur és us oferim sistemes d'aprendre-la, sistemes fàcils, i de fer una única comunitat pel que fa a la llengua, una única societat. Una llengua també és com una bicicleta, no? Que si deixes de pedalar, doncs et tombes o caus. I per tant, nosaltres hem de continuar pedalant constantment en quins aspectes? Doncs en l'aspecte de l'ús social, que encara, diguem-ne, hem avançat molt, però no està consolidat ni molt menys salvat. Hem de ser capaços també d'implementar el català o d'implantar el català en diversos sectors, en els quals avui encara té una posició molt minoritària. I, lògicament, hem de promoure que el català sigui l'ús, el fil roig que relligui a totes les persones que viuen a Barcelona, no? I tu com ho portes, això, a treballar al centre i alhora fer de voluntària en el teu temps lliure? Doncs mira, força bé, perquè m'agrada molt la meva feina i com tots els treballadors del centre en comparteixo finalitats i ara he provat de fer de voluntària. Com que ha estat una experiència agradable, doncs la repetiré.